Benvinguts a casa. Soc en Marc Casabosch, els dies que em llevo inspirat faig de divulgador i des de fa un grapat d'anys vivim aquí, amb la meva parella i els nostres fills, enmig de boscos i camps, enmig de la natura, al Solsonès, i cultivem la vida cada dia. Avui et parlo de vegetals, però no dels que cultivem, sinó d'espontanis. Plantes silvestres que surten sense permís, sense el nostre consentiment, i que moltes d'elles fins i tot les considerem inoportunes o hi ha qui les anomena amb un mal nom, de males herbes, quan en realitat moltes d'elles són comestibles. És important aprendre a reconèixer-les, d'alguna manera integrar-les dins el que seria el disseny i el dia a dia del manteniment de l'hort-jardí, que m'agrada dir a mi, i, a més, una cosa que per mi és molt important, ens ajuden a complementar l'assortiment de vegetals del rebost durant tot l'any. Fixeu-vos aquí, quina meravella! Això és una feixa de l'hort, a l'hivern, en repòs, i allà on el pagès errant només hi veuria males herbes, tu i jo hi veurem menjar. Aquí, només amb aquesta part de la feixa, hi ha 4 plantes silvestres comestibles. D'una banda l'ortiga, que és de la que parlarem, però també hi ha borrissol, que surt per aquí enmig de l'ortiga, que fa un tapís molt bonic, que també es pot menjar amb amanides. També hi ha malves i, a més, també em sembla que hi he vist floroví, que és això que sembla ortiga, però que no ho és. Com collim l'ortiga? L'ortiga la collim, si som molt valents, podem anar sense guants, a pèl, i el que calgui, però no costa res posar-se uns guants de jardineria, agafar unes tisores de podar, ja que ho fem-ho bé. Llavors, què collim? Acostumem a collir les parts superiors de totes les tiges que veiguem més tendres. Virtuts de les ortigues. Les ortigues, fins i tot, encara que no us ho sembli, es poden menjar crues. Si agafeu i direu, ostres, crues, però com podem menjar ortigues crues amb el poder urticant que tenen? Només que amb una mà de morter o amb una trituradora les matxaquem, el poder urticant desapareix. Destruïm els pèls que té urticants, la substància, i ens la podem menjar. És exquisida si la fem cruixent, amb gratinats, afegida a sopes, a salses, a patés vegetals, patés de bolets. I a més una altra cosa, si en algun moment, com jo, que porto els guants, que en lloc de portar-los bé els porto gastats, us pica una mica l'ortiga, dius, ai, que m'he picat, agafeu una mica, per exemple, d'una altra planta silvestre, com pot ser el plantatge, que pot ser tant el de fulla estreta com el de fulla ampla, i allà on us hagi picat l'ortiga i noteu una mica de cuissó, us fregueu amb molta força, si pot ser fins i tot la podeu matxacar abans, i el plantatge també us ajudarà a alleugerir una miqueta la cuissó. Fixa't, quina meravella! Aquí una altra espècie que m'encanta, una planta, la pimpinella, Sanguisorban minor, que és molt menuda, però és molt divertida a la cuina. Les fulles, tendres quan són ben tendres, els brots més tendres, sobretot, mariden molt bé amb el peix marinat. A més, la gràcia que poden tenir també és afegides, per exemple, amb vinagrats d'hivern. Sempre li donaran aquell punt refrescant que tant agraeixen els fermentats i envinagrats. A l'hora de recol·lectar-la, és important que la podem. És una planta relativament delicada, que ens ajudaran molt les tisores o amb les mans, però que siguem molt delicats, molt curosos a l'hora de procedir, perquè el que es tracta és que ens agafem els brots i, com la majoria de vegades passa, mantenim l'ull de la planta perquè pugui seguir rebrotant. La pimpinella la trobem als marges de l'hort, als marges del jardí i als marges dels camps, dels boscos. És una planta que us hi heu de fixar perquè és menuda, però quan hi poseu l'ull veureu que n'hi ha moltíssima per tot arreu. La ravenissa blanca, en aquest cas. Interessant per molts motius, però sobretot dues coses. Les flors de la ravenissa blanca, que són comestibles en cru, tenen un gust picantó que recorda una miqueta el pebre, mostassa, les podem afegir a les amanides o en podem fer una cosa molt divertida que a mi m'agrada molt. Colliu un grapat de flors de ravenissa, les poseu en un potet i podeu fer un oli de ravenissa blanca deliciós. És un oli que amb les flors i tot, oli i flors, després us ho podeu menjar tot junt i per amanir, per exemple, plats de peix, queda exquisit. Agafeu oli, ompliu el potet, tapeu
i esperem 15, 20 dies, 25 dies i a partir d'aquell moment ja podeu anar fent servir aquest oli de ravenissa, que és una meravella. D'altra banda, aquestes llavors, aquestes petites llavors que fa per sota la flor a la tija, si les matxuqueu ben finetes, amb oli, podeu fer una mena d'allioli, com una salsa, que sembla pràcticament mostassa. Borraines, les borrajes, potser borraines, borratges. A l'època, diguem-ne, freda de l'any o a l'inici fins i tot de la primavera, final d'hivern, la trobem en forma de roseta basal, que en diem, és a dir, que quan la planta encara està menuda, molt aixetada, molt arran de terra, i és quan és millor per recol·lectar-la per les seves fulles. És una planta que és pilosa, té uns pèls rígids. Aquests pèls rígids, quan la cuinem, es destrueixen amb la cocció. Què més? És una planta que creix a les vores de camins, a les vores de bosc, als erms. La trobem una mica per tot arreu, sobretot al litoral, prelitoral i en zones d'interior relativament poc fredes. A la cuina és una planta que agrada normalment a tota la família, a les criatures també, perquè té un gust molt, molt suau. Una manera d'assaborir les fulles, que a mi m'agrada molt i acostuma a agradar molt, és agafar la fulla sencera i fer un arrebossat lleuger, el que seria, per exemple, una tempura. Aigua, farina d'arròs, qui la vulgui bombollada amb una mica de cervesa. A casa ens agrada molt fet com un aperitiu salat, amb espècies, amb una mica de sal, per exemple, sal de romaní, sal de sajolida, sal de farigola, i queda una tèmpora exquisida. Perquè us en feu la idea, aquí tindríem la fulla verda, tendra, i aquí la tindríem ja quan tenim la tempura feta, boníssima, a punt per assaborir. Les plantes silvestres ens ajuden a comprendre el sòl que hem de cultivar. A més, ens permeten disposar de vegetals frescos durant tot l'any sense cap tipus d'inversió d'energia ni temps, perquè creixen sols. I precisament per això, la tasca tan important que estan desenvolupant col·lectius com a Xerculant, on el que es promou és precisament posar en valor tot aquest potencial i aquest tresor que tenim al costat de casa.